El botoni està amagat, la geganta s'ha dormit, el camí està ple de monstres malvats. Però no s'han adonat, i és que avui he decidit que tornaré a casa abans que es faça de nit. No importa quants monstres trobaré, no em fa por. I si veig els monstres els diré que no, perquè he de tornar a casa i cantar esta cançó. No em fa por. I si veig els monstres els diré que no, perquè he de tornar a casa i cantar esta cançó. L'altra bruixa li falten les dents, s'amaga en les cases on dormen els nens. Ara, a mi no fa por, a mi no fa por, no, no, no. Acabem de bufar núvols, arranca pins i traga pinyols. Acabem de bufar núvols, arranca pins i traga pinyols. Des de la cova de les meravelles fins al castell i a conquerir les columbretes, la colla dels gegants valents. És l'aventura més perfecta de les unitats d'una recta. Entre l'ull i el dos no cap ni una bruixa ni un drac. Poesies de mussols i escarabats no m'agraden eixos espantats. En l'enigma d'una equació trobaràs el sentit de la raó. Matemàtiques, física, química, ahí está la solución. Suma, resta, división, ecuació, matriu, quina emoció! No importa quants monstres trobaré, no em fa por. I si veig els monstres els diré que no, perquè he de tornar a casa i cantar esta cançó. No em fa por. I si veig els monstres els diré que no, perquè he de tornar a casa i cantar esta cançó. I ara heu de dir amb mi molt fort. Espanta la por. No tingueu por mai més. Anava molt content quan de sobte va veure una llumeneta verda que s'apropava per el camí. Narcís es va amagar a la vora, esperant que la llumeneta s'apropara. I el que va veure el va deixar-se anar, perquè s'apropava una comitiva de difunts, d'ànimes en pena, homes, dones, xiquets i xiquetes, que havien mort feia poc i que Narcís havia conegut en vida. En arribar va veure un home que estava sentat al costat d'una foguera i que tenia tot el rostre obert. Vine així, xiquet, que vull observar-te bé. Mario va dubtar, però finalment es va aprovar. Fins i tot la van veure, fins i tot la van veure als camins. I els diré, silenci.
tots junts. Silenci, que ve la 40 Maura. Vinga, tots! Silenci, que ve la 40 Maura. Ja és de nit. Me'n vaig sol i tot és fums. Tinc molta por. Doniets vindran i no m'he de sang. Bruixes i bruixots, el botoni dona mort. La ciutat tremola quan la tarasca s'apropa.